bones sensacions en els primers dies de rebaixa entre el comerç del centre de Terrassa. Oficialment van començar dissabte, però moltes botigues ja oferien descomptes abans de Reis. Amb tot, la majoria dels comerciants se senten satisfets amb l'arrencada de les rebaixes, similar, diuen, a l'any passat. La quarta edició de la Marató de Donants de Sang se celebra del 13 al 20 de gener, després d'unes festes de Nadal en què les donacions s'han reduït d'un 25%. Amb aquesta campanya s'espera aconseguir remuntar les reserves que es troben sota mínims i sensibilitzar la ciutadania sobre la necessitat de donar sang i animar les persones que mai no ho han fet. Sant Cugat del Vallès estrena un nou sistema de recollida de voluminosos amb l'objectiu de reduir el nombre de trastos acumulats al carrer. El nou sistema busca facilitar el servei als ciutadans i evitar les gestions. Bona tarda. Bon inici de les rebaixes d'hivern, malgrat haver-hi descomptes ja abans de Reis. No obstant, la Comissió de Comerç de la patronal CECOT considera discret l'inici de les rebaixes i aplaudeix, però, la nova llei del comerç. Bones sensacions els primers dies de rebaixes entre el comerç del centre de Terrassa. Oficialment van començar dissabte, però el cert és que moltes botigues ja oferien descomptes abans de Reis. Amb tot, la majoria estan contents amb l'arrencada de les rebaixes, similar, diuen, a l'any passat. Dissabte va ser el dia més massiu i diumenge va generar moviment, però menys a l'esperat. Que hi hagi descomptes abans està ben vist, però el període oficial de 2 mesos de rebaixes el troben massa llarg. Muy bien, de verdad, hemos arrancado con el hasta el 50% de descuento y muy bien, la gente se ha animado mucho, este fin de semana fue a tope y muy contentos, la verdad. Seguiremos hasta terminar todo el stock que tenemos y contentos, de verdad que sí. Bueno, bastant bé, estem tenint un ritme bastant acceptable, bastant continuista, més o menys com l'any passat. I de moment bastant bé. Bueno, hem tingut, com tot, els primers dies bastant fort, el segon cada vegada més, ara ja, bueno, anem suavitzant cada vegada més, però sí, els 3 primers dies van ser bastant, un ritme bastant fort. En canvi, en aquesta botiga del carrer Cremat no han notat gaire l'inici de les rebaixes. La propietària reconeix que no han deixat de fer ofertes des de finals de novembre amb el Black Friday i que la venda s'ha repartit molt. Aquest diumenge han obert, però amb menys activitat que dissabte i que els diumenges de desembre. Jo crec que està canviant el sistema i la manera d'oferir el producte. Des del moment que els clients compren des de casa seva a les 3 del matí online, tu t'has d'adaptar des del comerç petit amb les teves possibilitats a fer una cosa similar. Llavors és intentar tenir sempre un producte amb oferta, que això crida a la gent, fa que entri i a vegades un producte amb una oferta et fa vendre un producte de temporada. La SECOT, a través de la seva Comissió de Comerç, considera discret l'inici de les rebaixes. Veuen massa campanyes al llarg de l'any que desvirtuen l'objectiu real de les rebaixes. La patronal valora positivament la nova llei del comerç, que permetrà, diuen, noves fórmules de venda i nous models comercials. Durant els períodes de vacances, com les festes de Nadal que acabem de deixar, acostumen a baixar els índexs de donació de sang. És per això que durant una setmana, del 13 al 20 de gener, es farà una nova edició de la Marató de Sang. Un dels nous objectius és que la població conegui el seu propi grup sanguini. La quarta edició de la Marató 2.0 de Donants de Sang se celebra del 13 al 20 de gener després d'unes festes de Nadal en què les donacions s'han reduït un 25%. Amb aquesta campanya s'esperen aconseguir 8.000 donacions a tot Catalunya, remuntar les reserves que es troben sota mínims i sensibilitzar la ciutadania sobre la necessitat de donar sang i animar les persones que mai ho han fet. S'anomena Marató 2.0 perquè les xarxes socials tenen un paper clau en la difusió de l'esdeveniment. Un dels primers tuits convidant a la participació ha anat a càrrec de l'alcalde. Per tant, podríem dir d'alguna manera, no, gràcies a aquesta utilització de les xarxes, que estem davant d'una campanya global on totes i tots hi podem col·laborar i podem formar-ne part, evidentment, independentment de que puguem donar sang o no. Per tant, també animem des d'aquí a les persones que pels que sigui no poden donar sang, doncs que també ajudin a través de les xarxes socials a fer missatges i animar la resta de la població que sí que poden
a poder fer aquest gest. Entre el 40 i el 60% de la població desconeix el seu grup sanguini. Per això, la campanya també vol fer pedagogia sobre la importància de conèixer aquesta informació. De fet, el lema és «La teva sang diu coses, comparteix-les». A Terrassa, les instal·lacions del Banc de Sang i Teixits de Mútua estaran obertes tots els dies laborables de 9 del matí a 8 de la tarda. Dissabte i diumenge romandran tancades. En la passada edició es van superar les 500 donacions a la nostra ciutat. A tot Catalunya es van registrar 9.520. I encara en qüestions relacionades amb l'àmbit de la salut, els treballadors de l'Hospital de Terrassa faran aturades entre el 23 i el 27 de gener. El comitè d'empresa n'ha presentat al Departament d'Empresa i Ocupació la convocatòria. Segons els treballadors, el pla d'empresa contempla importants retallades en els drets laborals de la plantilla. Els treballadors del Consorci Sanitari de Terrassa faran aturades parcials de 2 hores entre els dies 23 i 27 de gener. El comitè d'empresa ha presentat al Departament d'Empresa i Ocupació una convocatòria de vaga en contra l'aprovació per part del Consell de Govern del Pla d'Empresa del Consorci. Les aturades, que afectaran a tots els torns de treball, es canviaran o aniran en augment segons l'evolució de la situació. Cada setmana s'estudiarà si hi ha hagut canvis en la situació per augmentar així la pressió a l'empresa, que rectifiqui i escolti les demandes dels treballadors. Segons els treballadors, el pla d'empresa fa perdre autonomia de gestió del consorci, però el més greu és que contempla importants retallades en els drets laborals de la plantilla. El comitè es queixa que les negociacions amb l'empresa no han aportat cap solució i mantenen la seva oposició frontal a l'aplicació de més ajustos després de patir les retallades a causa de la crisi. Les assemblees dels treballadors han ratificat la convocatòria d'aturades. Aquest dijous, el comitè d'empresa del Consorci explicarà més detalladament les causes que els han abocat a aquesta situació. L'Agència de l'Aigua inverteix 3,4 milions d'euros a la potabilitzadora d'Abrera. L'empresa pública ha posat ara el projecte d'informació pública fins al dia 3 de febrer. Aigües Ter Llobregat, concessionària de la Generalitat, invertirà per modernitzar en 2 anys les seves principals instal·lacions. L'Agència Catalana de l'Aigua, l'ACA, reformarà la planta potabilitzadora d'Abrera, que dona servei a diverses poblacions de l'àrea metropolitana, entre les quals es troba Terrassa. Aigües Ter Llobregat, concessionària de la Generalitat, invertirà 3,4 milions d'euros per uns treballs que faran els pròxims 2 anys i que bàsicament consten de la modernització de les principals instal·lacions. L'empresa concessionària ha posat ara el projecte a informació pública fins al 3 de febrer. Les obres es concentraran a millorar i rehabilitar formigons de l'estació de bombament de l'aigua que s'impulsa cap a Terrassa i la modernització d'altres elements. També es preveu reparar fissures i juntes dels estancs, millorar la impermeabilització de les cobertes i d'altres actuacions de millores puntuals. Un cop acabades les feines, s'optimitzarà el funcionament de la planta per evitar fuites i assegurar l'estabilitat d'alguns elements. La planta potabilitzadora d'Abrera va entrar en servei el 1980, té una capacitat de 263.000 metres cúbics i pot tractar un cabal de 300.000 metres cúbics d'aigua al dia captada del riu Llobregat. A principis del 2009 ja es va remodelar i ampliar amb una planta d'electrodiàlisi reversible que millora la qualitat i el gust de l'aigua. Mina d'Aigües de Terrassa reivindica el seu dret a obtenir beneficis de l'explotació del servei de l'aigua, uns guanys que ha repartit entre els seus accionistes, inclòs l'Ajuntament, durant més de 70 anys. L'empresa ha vist qüestionat aquest dret per part d'alguns sectors i per això ha publicat un article al seu blog. L'empresa d'aigües recorda que ha hagut de fer inversions finançades amb préstecs bancaris i amb l'entrada de nous accionistes per incrementar els cabals i donar servei als creixements de la població davant la manca de capacitat financera del consistori. L'Ajuntament ha estat precisament un d'aquests accionistes fins fa 3 anys, amb un 5% de participació, com establia el contracte de 1941. Aquest autoritza la companyia a obtenir el seu just benefici industrial amb els romanents de l'explotació del servei. Dijous de la setmana que ve hi ha ple extraordinari de l'Ajuntament de Terrassa per aprovar els pressupostos d'aquest any. Dues de les formacions a l'oposició, Terrassa en Comú i Esquerra Republicana Més, han presentat un paquet de mesures cadascuna. Consideren que els comptes que ha preparat l'equip de govern són massa continuistes.
Dotar els pressupostos municipals de 2017 d'un caràcter més progressista i d'esquerres. Aquest és l'objectiu de les negociacions que Terrassa en Comú i Esquerra Republicana de Catalunya Moviment d'Esquerres mantenen aquests dies amb l'equip de govern. Les dues formacions consideren que la primera proposta que els va presentar el govern era una pròrroga de l'exercici de l'any passat, clarament continuista i sense cap innovació ni detecció de prioritats per encarar un projecte de ciutat. Per aquest motiu li han presentat un paquet de mesures, cadascú per separat, que pretenen corregir aquesta situació. De Terrassa en Comú és evident, no podem compartir aquesta proposta inicial per part de l'equip de govern, però sent coherents amb el posicionament que vam adoptar, les ordenances fiscals, les quals creiem que vam fer aportacions importants que han permet disposar de més recursos en aquests moments, creiem que és moment de ser positius, d'intentar sumar al projecte de la ciutat. Sempre hem dit que nosaltres no supeditàvem la nostra abstenció, la nostra facilitació de l'aprovació dels pressupostos a una partida pressupostària concreta, sinó que ho vinculàvem a que el pressupost tingués un relat clarament progressista, d'esquerres. Les mesures de Terrassa en Comú passen per garantir els drets socials i avançar en un projecte estratègic de ciutat. Les d'Esquerra apunten a una millora de la democràcia participativa, una ciutat més inclusiva, reforçar l'ocupabilitat i afavorir l'activitat econòmica. A més, tots dos grups coincideixen a destacar la necessitat que els comptes apostin pel procés de municipalització de l'aigua i el dotin dels recursos suficients. En funció de la inclusió de les seves demandes en els pressupostos, TEC i Esquerra es plantejarien l'abstenció en el ple extraordinari del proper 19 de gener. I marxem cap a Sant Cugat del Vallès, que estrena un nou sistema de recollida de voluminosos amb l'objectiu de reduir el nombre de trastos acumulats al carrer. El nou sistema busca facilitar el servei als ciutadans i evitar les gestions. Sant Cugat posarà en marxa el mes que ve un nou sistema de recollida de voluminosos més fàcil i sense gestions. A partir del 6 de febrer, els santcugatencs hauran de deixar els voluminosos al costat del contenidor els dies assignats a cada districte a partir de les 8 del vespre. Les persones que no compleixin els horaris podran ser multades per un import entre 750 i 3.000 euros. Que aquells que no respectin la normativa tindran una sanció, perquè vol dir que un voluminós fora de l'horari implica de 750 a 3.000 euros de multa. Això són molts diners. Per tant, estem també dient, escolteu, aquí tots hem de ser responsables. A més, el consistori ha creat una aplicació per a mòbil per allargar la vida útil dels objectes i fomentar la reutilització, que entrarà en funcionament al març. També crearà un nou espai de segona mà a la deixalleria municipal, que funcionarà per punts. Fins que comenci el nou sistema el 6 de febrer, la recollida de voluminosos se seguirà fent als domicilis. Obrim els esports parlant de Balancorf. L'assessoria Vallparadís vol penjar-se la medalla de bronze a l'Eurocopa Cup, l'Europa Cup, que comença demà. El conjunt agarenc ha acabat cinquè a les darreres tres edicions, però aquest cop confia en pujar al podi si acaba segon del seu grup. Després de les tres cinquenes posicions aconseguides els tres últims anys, l'assessoria Vallparadís s'ha proposat pujar al tercer esglaó del podi a l'Europa Cup de Corfbol, que arrenca aquest dijous a Tailingen, Holanda. Com a campió de Lliga, l'equip terrassenc tornarà a ser el representant català en la màxima competició continental de clubs. Tot i que la preparació no ha estat l'òptima per la falta de competitivitat a la Lliga, el vestuari agarenc confia en assolir el bronze. Alguns d'ells ja fa dies que s'han desplaçat a Holanda i estan entrenant amb clubs del país i també venen de penjar-se una històrica medalla de bronze amb la selecció catalana absoluta al darrer europeu. Jo crec que primer per l'equip és una cosa que ens mereixem perquè portem molts anys lluitant i demostrant aquí a Catalunya que som el millor equip i que a Europa doncs, que estem a un alt nivell competitiu. I segon també com a repte personal doncs, també m'agradaria molt aconseguir aquesta medalla i veient el que han pogut aconseguir els jugadors de la selecció doncs, també això t'anima i t'empenta a veure que tot és possible. Sabem que Holanda i Bèlgica estan per sobre ara mateix, però nosaltres volem apropar-nos. Està clar que Catalunya té un nivell molt alt ara, defensem molt bé, tenim molts bons tiradors
i hem d'aprofitar-ho. Alba i Paradís està enquadrat al grup A. Debutarà dijous a les 5 contra el sempre combatiu Kosael i Turk per enfrontar-se més tard al favorit al títol, el top holandès. Divendres el doble enfrontament serà contra el Hombek hongarès i el Brno Txec. Tot i que aquest últim partit serà el clau per acabar segon del grup i lluitar per la medalla de bronze, el tècnic Miguel Ángel Tobaruela adverteix del perill de la resta de rivals en una competició molt més exigent que en les darreres edicions. Els partits de, diguéssim, de preclassificació són més curts. Això vol dir que són més imprevisibles, perquè en un partit llarg, doncs normalment l'equip que és millor, l'equip que té... Bueno, al final ho pots treure, no? Però un mal començament en aquest partit et fa fora, perquè són 17 minuts per part, molt intensos, una aturada molt curta a mitja part i són molt intensos. L'estratègia és anar pel partit del minut 1 i anar doncs, a agafar la màxima distància per anar més tranquil·la possible i que no hi hagi sorpreses, perquè ja dic, si el resultat és molt curt, qualsevol equip pot donar una sorpresa perquè tenen potencial. Per tradició i nivell competitiu, holandesos i belgues estan cridats a lluitar pel títol, però el Vallparadís confia en acompanyar-los al podi. I en futbol, jornada negativa per als equips agarencs de la segona catalana. El Terrassa Futbol Club 1906 va caure per 4-1 al camp del Bellavista Milan i continua ocupant la part baixa de la classificació. És 15è amb 14 punts. Per la seva banda, la Unió Deportiva San Lorenzo va encaixar la golejada a casa en aquesta estrena d'any. El conjunt de Mariano Guerrero va caure per un contundent 1-5 amb el líder, el Cardedeu. I això que es va avançar en el marcador. Fran Vega va aprofitar una vedada defensiva visitant per fer l'1-0 als 13 minuts. El Cardedeu, però, capgiraria la situació abans del descans. A la sortida d'un córner, Cristian no va saber treure la pilota i es va marcar en la seva pròpia porteria. I abans de marxar a vestuaris, Fortuny superaria a Joel en l'un contra un. I a la Lliga Nacional Juvenil, la Unió de Futbol Base Jabaquí Terrassa no va poder sumar el quart triomf consecutiu a la competició. El Mercantil va frenar la bona ratxa dels de Dani López i van empatar a un a Can Jofresa. Els visitants es van avançar en el minut 54 mitjançant Joan Amador, però a partir de llavors es van tancar al darrere i van cedir tota la iniciativa a un Java que va rematar dos cops al travesser abans d'aconseguir el gol de l'empat. Va ser en una rematada de Raúl Manso a 10 minuts per al final. Els agarencs van tenir temps per marcar de nou, però l'àrbitre va anul·lar l'acció per fora de joc de Xavi Cencillo. El Java cau fins a la setena posició, suma 28 punts, però a només 3 de les places d'ascens. Dissabte iniciarà la segona volta de la Lliga rebent el Manresa. Ària Marc! El Club Júnior de Sant Cugat ha presentat el programa del centenari aquest dimarts, format per 25 esdeveniments esportius i una desena d'actes socials i culturals. L'entitat aspira a rebre la Creu de Sant Jordi, màxima distinció que atorga la Generalitat pels serveis destacats a Catalunya. El Júnior ha presentat aquest dimarts els actes del centenari de l'entitat que s'allargaran durant aquest 2017. Expresidents de l'entitat, representants de clubs santcugatencs i presidents de les federacions catalanes de futbol, pàdel, tennis i hoquei herba han assistit a l'acte. El Júnior organitzarà 25 esdeveniments esportius i on destaca l'organització de la Copa del Rei i de la Reina d'Hoquei Herba al març. Una desena d'actes culturals i socials completen el cartell del centenari. El Club Santcugatenc ha aprofitat aquest any tan especial per demanar la Creu de Sant Jordi, màxima distinció que atorga la Generalitat a persones o entitats per serveis destacats a Catalunya. Som un club centenari, som un club català, som un club amb valors, amb història, formem gent, formem esport i creiem que ens mereixem aquest guardó. Ara, si no el tenim, no tenim cap problema, vull dir, seguirem treballant, farem club i farem Sant Cugat. Vull dir que ens agradaria molt perquè, com tu dius, culminaria tots els actes del centenari i així ho esperem. La Secretaria General de l'Esport ha vehiculat la petició del Júnior al Departament de Cultura i en dues setmanes es coneixerà la decisió final. Jo m'aventuro a dir que, diguem que per tota la trajectòria que té el club,
i no només en el moment de la seva creació, sinó per totes les fites esportives, culturals, associatives que ha tingut durant tota la seva història, doncs que és un ferm candidat i que crec que en les properes setmanes es podrà confirmar que el Júnior és un dels clubs guardonats com a Creu de Sant Jordi de l'any 2017, però a més com a referent també de club esportiu. L'acte s'ha tancat amb l'entrega de dues samarretes del centenari del Júnior a l'alcaldessa Mercè Conesa i al secretari general de l'Esport, Gerard Figueres. La selecció catalana femenina d'hoquei sobre herba sub-16 ha guanyat la 69a edició del torneig internacional de Reis, celebrat fins diumenge a les instal·lacions del Polo. El conjunt dirigit pel terrassenc Arseni Senyer i que comptava amb les seves files amb un total d'11 jugadores agrenques s'ha imposat en la categoria juvenil femenina. El balanç de Catalunya va ser de 3 victòries i un empat. Va debutar divendres derrotant per 7-0 el Wackers alemany. Dissabte va superar per 3-0 el Willem College d'Holanda, va empatar 2 amb les anfitriones i va tancar la seva participació guanyant 2-1 al Racing Club Brussel·les belga. Precisament, la jugadora de l'Atlètic, Júlia Calvo, va ser l'autora dels 2 gols en aquest darrer partit. El Leuven belga i la selecció italiana es van fer amb els títols masculí i femení sènior, respectivament, mentre que el Brussel·les es va fer amb el trofeu en la categoria juvenil masculina. Més de 105.000 persones van visitar el NACTEC, el Museu Nacional de la Tècnica, durant l'any passat. Dels visitants a la seu de Terrassa, més de la meitat són visites individuals. El 48% és públic escolar i només un mínim 1% correspon a d'altres grups. El Museu Nacional de la Ciència i la Tècnica de Catalunya, Terrassa, va rebre durant el 2016 més de 105.000 persones, uns 1.200 visitants més que l'any anterior. En concret, aquesta xifra representa un augment de l'1,13% de públic. Si es tenen en compte les visites a la resta de museus descentralitzats, el Ciment Aslan de Castellà de Nuc, el de la Colònia Sedó d'Esparreguera i la Farga Palau de Ripoll, sumen més de 119.000 persones que aquest 2016 han anat als 4 museus. Això representa un increment d'un 2,3%, és a dir, unes 2.700 persones més. Del total de visitants a la seu de Terrassa, més del 50% són visites individuals, el 48% és públic escolar i només l'1,28% correspon a d'altres grups. El Museu Nacional de la Ciència i la Tècnica és un dels 3 museus nacionals reconeguts pel Parlament de Catalunya i l'únic que té la seu central fora de Barcelona. L'objectiu és mostrar la implantació i l'evolució dels avenços científics i tècnics, la seva aplicació industrial i la seva incidència social. També és important la tasca que fa el Museu de Recuperació, Conservació i Difusió de Maquinària i Enginys Tècnics de tot tipus. El sabadellenc resident a Cerdanyola, Isidre Grau, ha presentat a Terrassa el seu darrer llibre, L'arquitectura del conte. Ho ha fet el grup de literatura d'Amics de les Arts de la mà de Jaume Aulet. La darrera obra d'aquest escriptor, professor de català i tècniques literàries, que va ser tècnic industrial durant 30 anys, és una reedició actualitzada en què aborda els dubtes amb què es pot trobar qualsevol persona que vulgui escriure un conte. L'autor encoratja a reflexionar-hi abans d'abordar experiments innovadors, convida a assimilar les lleis del gènere i les diverses tradicions amb què compta. Segons Isidre Grau, l'autor només pot desplegar la màxima intel·ligència narrativa sortejant els enganys que ens pot portar el compte per la seva extensió, per la tria d'un final obert o tancat, el tipus d'estructura o el nombre de personatges. El suplement de cultura de l'avui, ja que sí, perquè jo, a part d'haver nascut a Sabadell, tota la resta, Sabadell del Vallès, que és el mateix ara. L'artista Rafael Serreis es posa a la galeria del Centre Cultural fins a finals de mes. Entre figures i paisatges, l'artista reflexa a través del seu traç allò que és més quotidià. Pintures, dibuixos i gravats són els protagonistes de la mostra de Serres. El nou espai expositiu La Galeria, la sala del Centre Cultural que abans ocupava el bar de l'equipament, acull una nova exposició de Rafael Serres, pintures, dibuixos i gravats. Entre figures i paisatges, l'artista reflexa a través del seu traç allò que és més quotidià o posats melancòlics a la recerca d'identitat. Paisatges per no perdre la memòria i cossos despullats on es barregen la bellesa i el desig. Obres que en ocasions fins i tot concentren un aire atemporal. Els quadres de Serres són una confessió, una
la transparència de l'artista en estat pur. El terrassenc Rafael Serres va néixer el 1944 i ha estat professor de dibuix i pintura al Patronat d'Ensenyament. Usuari del Col·legi de Belles Arts de Catalunya, té obra repartida per diverses col·leccions de Catalunya, França, Alemanya i San Francisco, a Califòrnia. També ha participat en diversos certàmens pictòrics d'arreu de Catalunya. Ara, organitzada per Amics de les Arts, de la qual n'és soci, es pot veure fins al 30 de gener una petita mostra de la seva extensa obra a la nova sala a la Galeria del Centre Cultural. Amb aquesta informació tanquem l'informatiu al dia. Gràcies per fer-nos costat durant tota aquesta estona. Tornem demà. Que vagi bé. Bona tarda.